Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, juntament amb Luis Felipe Nieto, regidor d'Urbanisme, i Montserrat Tovella, regidora de Serveis Socials, han presentat aquest matí un informe dels dos primers anys de gestió quan s'arriba a l'equador de la legislatura. Volem presentar el balanç de dos anys de govern que han suposat sobretot l'esforç municipal contra la crisi. Enric Llorca ha donat les xifres dels dos anys de govern i que es podrien resumir d'una forma ràpida en aquestes. Els 133.000 euros que hem dedicat a les beques menjador, 1.972 ajuts escolars que hem donat als nens i que suposen aproximadament uns 150.000 euros, ajuts per les famílies a les escoles bressol per una xifra de 63.000 euros. El Banc d'Aliments Municipal ha distribuït 14.900 quilos d'aliments i hem donat en total uns 500.000 euros d'ajuts perquè la gent pogués tirar endavant. 600 persones han rebut ajuts de dependència, 350 ciutadans gaudeixen de la teleassistència. Hem gastat 135.000 euros en transport adaptat, 24.000 euros en activitats de lleure per gent discapacitada. El servei d'atenció a la dona ha atès a 415 dones i en total han rebut atenció social al nostre municipi més de 4.000 persones en aquests dos anys. La regidoria d'Urbanisme, segons ha explicat el seu regidor Luis Felipe Nieto, ha treballat per, entre d'altres coses, evitar que empreses que volien marxar ho fessin. Pero nosotros hemos hecho varias modificaciones. La 35, que como se ha dicho antes, ha permitido que varias industrias de la ciudad permanezcan, porque su intención era marcharse y permanecer y crear puestos de trabajo. Y eso lo hemos facilitado con esa modificación. Dos anys de govern qualificats des del consistori com el major esforç social de la història de la ciutat. Hem tingut una bolsa d'ajuts la més gran de la història. Un resum de dos anys en dos grans blocs, ajuts socials i formació i ocupació. Evidentment, nosaltres lluitem contra l'atur, intentem doncs, posar en marxa plans d'ocupació, intentem formar a la nostra gent perquè tingui més oportunitats d'integrar-se a la vida laboral, i ho continuarem fent. Ajudem els empresaris també perquè puguin mantenir els llocs de treball o puguin crear llocs de treball, perquè això pensem que és la sortida, el creixement econòmic és la sortida de la crisi. Per tant, nosaltres estimulem els empresaris per tal que puguin lluitar i que les seves empreses puguin créixer, perquè aquest és l'element que pot crear llocs de treball. Montserrat Tovella, regidora de Serveis Socials, confirma que actualment la segona planta del consistori és la que té que donar més serveis a la ciutadania. És cert, possiblement i malauradament, és la planta que en aquests moments té que donar més servei a la ciutadania, juntament amb tot el que és promoció econòmica també i l'ocupació, per intentar que la nostra gent, per una part, no pugui seguir vivint i tingui els ajuts necessaris com per mantenir, amb la situació que estem, mantenir la seva qualitat de vida dins del possible i que després, en quant millori, doncs que es puguin pujar. Enric Llorca ha qualificat la situació econòmica de l'Ajuntament d'apurada, ja que la Generalitat té un deute amb Sant Andreu de 2 milions d'euros que no arriben. La situació econòmica no és dolenta si ens paguessin el que ens deuen. És apurada perquè, torno a repetir, la Generalitat té un deute amb nosaltres de 2 milions d'euros i això ens crea problemes a l'hora de poder disposar d'aquests fons que no els tenim i, a més, hem d'anar afegint diners per tal de cobrir el que són competències d'altres administracions que nosaltres prestem i que, a més, no rebem la compensació econòmica.